tingut la sort, no?, de ficar en viu, ficar en pràctica tota la tradició musical que té Alboraia, pues concentrar-la en la possibilitat de tindre un òrgano que val, pues, a més de per escoltar música, pues, per aprenentatge i per a fer concerts de solistes, podríem dir. Tenim ja tot el material en Alboraia i ara la segona fase consisteix en construir en la església el moble, la caixa acústica, on tenen que acoplar-se tots els tubos i que soni com sona un òrgano de meravella, no? I sa segona fase és la que va a subvencionar per complet la Diputació, el president s'ha oferit a subvencionar, estem parlant de 32.500 euros, per lo qual estem, pues, contentíssims de que el president ha captat la idea de la tradició musical d'Alboraia, la necessitat o tornar a ficar en marxa un òrgano en Alboraia. Tenim referències de 1.700, no? I pues, això completarà la formació musical i la formació cultural dels veïns i del poble d'Alboraia. Un orgue és un instrument molt versàtil per a poder fer molta quantitat de música i tindre un referent cultural, un referent musical més al poble d'Alboraia.